Bona nit, Remolins. Felicitats. Hem sobreviscut. Ja ho tenim, hem sobreviscut a la setmana més llarga i dura de l'any. Si no esteu cansats és que no heu vingut prou. Entre neveres, caixes i barrils, això ha sigut un crossfit de veritat. Això no són festes, això és un triatló. Hem muntat més barres que fanals repartits. Entre muntar, desmuntar i remuntar ja tenim més hores que un autònom. Si muntar barra fos esport olímpic, Remolins tindria l'or. Hem suat més una baldanada de forest, sí, a les 12 del migdia. I hem donat de veure a gent que no sabia si estaven de dilluns, dimecres, dissabte, de matí i de dia. Vale o què? Han posat més cadires que a festes de la cinta i han descarregat més taules que un camió de càtering. Hem dormit menys com us el jet lag i mos han guanyat un màster en on està això, Aida, on està això, Víctor, Martinet, la llum... Hem estat més temps detrás de la barra que de les nostres pròpies famílies. I nosaltres, en les hores que portem junts, hem format una altra gran família, en les discussions incloses. Hem posat més tiquets que la màquina de metadora. No anàvem a bast. Ens feien falta mans. I tiquets, i tiquets, i tiquets, i tiquets. Encara hem tingut temps de cantar, beure, ballar i alguna vegada fer veure que treballàvem. Cada festa una aventura, cada acte un reacte, cada matinada una ressaca, la nostra gasolina, cafè, cremadet i lujet, i 2 hores de sort. Si les penyes heu fet mèrit, nosaltres hem fet miracles. Encara tenim confetis a llocs on no en voldríem. Hem donat més punts que a Eurovisió. Gràcies a tots els que han vingut. Han ajudat i han respectat les normes. Caso cerrado. I als veïns que heu aguantat música, coets i crits. Us estimem, però només una mica. Després de tot això, sí, encara ens parlem entre nosaltres. I ja podeu patir, que l'any que ve no compteu amb nosaltres. Així que animeu-vos i feu còmic. Si alguna vegada ens heu vist córrer, no era esport, era emergència! Com diuen, aquest 2026 me n'anem a Brasil! Però aquestes festes, què? Aquestes festes han sigut èpiques. Si això no és amor pel barri, no sé què més voleu.
Com sempre, la millor festa és la que fem nosaltres. I més, si hi ha cervesa fresca. Quan hem vist el castell de focs, claro que hem plorat, però de cansament. Sense vosaltres això seria sol feina, però amb vosaltres és la millor locura. I ara sí, llums, música i tots a la pista. A Remolins no mos cansem ni en diumenge.